els últims anys, realment, vull dir, va ser bastant d'usos, perquè després del Salvador i el Heinchez, després van venir els 5. Afusellats, vull dir que 74 i 75. O sigui, per ser light va ser bastant fort. Quan va morir en Franco el 20 de novembre ho vam celebrar amb un got d'aigua perquè no teníem cava a dintre de la presó. I després, ja a primers de desembre, doncs vam començar una vaga de fam, perquè, clar, en Franco s'havia mort i nosaltres continuàvem allà. El govern espanyol, l'any 77, va fer una llei que, diem, va perdonar els polítics d'esquerres, però també es va perdonar ell. Llavors, clar, per ells això ja està acabat. I aquí què s'ha fet contra Franco? Aquí no ha passat res. I què has de fer? No seré jo que encendré la metxa, però es mereixien. Jo sempre dic, no físicament, tot això no, però que no poguessin tindre cap càrrec, perquè no ho mereixen. Que l'Estat no hagi condemnat el franquisme és una vergonya. Cap govern espanyol no s'ha excusat per haver-lo assassinat vilment. L'únic president electe que va ser assassinat durant l'última guerra mundial. L'única cosa que no hem aconseguit és que el govern de Madrid sigués just i anul·lés les sentències. Vam demanar-ho primer amb en Suárez, amb en González, l'Aznar, i es va dir que ho féssim al Ministeri de Justícia. I el Ministeri de Justícia ja no es va contestar. I el Rodríguez Zapatero es va comprometre ell a que serien anul·lats tots els judicis. Va fer la llei de la memòria històrica l'any 2007, que no anul·la les sentències, al contrari, que les sentències que va dictar Franco queden en ferm. Ni lo dejaron ver allí, ni posteriormente llamaron a nadie más diciendo en tal sitio se va a enterrar. Nos han dicho que está en el cementerio de Reus, en las fosas comunes. Ellos, sin embargo, reconocen que son víctimas de la ETA, pero que ha habido víctimas de las fuerzas del Estado. Eso no lo reconoce nadie. Jo penso que han sigut governs molt covardes en el tema de restituir a les víctimes del franquisme els seus drets i la seva dignitat. Jo penso que haurien hagut de ser molt més sensibles i com no ho van fer precisament, van tornar els fills dels franquistes, que són els que tenim ara al poder. Estos señores que ahora reivindican la memoria histórica, pero solamente la suya, son los mismos que durante el franquismo estuvieron allí manejando los hilos. No quieren que se cuente la verdadera historia y la historia del pueblo. No conseguimos la ruptura, es decir, nosotros estábamos convencidos de que la huelga general era cuestión de meses. En la medida de que no hemos hecho la acumulación de fuerzas para haber modificado esa situación, pues en estos momentos tenemos que aceptar de que las servidumbres que esto ha presentado son estas, que Franco se murió en la cama. Es decir, este es un hecho de que va a pesar, però de què forma en tota la nostra història. La història s'ha d'explicar, però les víctimes hem de perdonar. I mira que està dient el fill d'un afusellat. No ho sabré perdonar, però cristianament hem de saber perdonar. Que estudi història. Que estudi història perquè, tot i que els polítics volen treure totes les humanitats, que almenys que no es torni a repetir el que va passar, que això es diu sempre i és un tòpic típic, no? Però és que, si ho analitzes, és cert. Vam lluitar, no vam guanyar, però sí que hem guanyat, perquè el món d'avui no és el món d'abans, que sempre s'avança si es fa alguna cosa. Molta gent pensa que lluitar és agafar una arma, no és això. Lluitar és unir-se per una idea. La justícia i la democràcia, el pau.